Nosaltres en aquest punt anem a votar a favor. Estem totalment d'acord en que l'Ajuntament faci aquest tipus de sessions. Ja es va fer una sessió en un anterior plenari, els immobles on estava l'antic jutjat de pau que donarem a Disalge, fent la sessió. En aquest cas la sessió és per AXA i també pensem que té un bon motiu i ens sembla positiu. D'esta forma s'evidencia que l'Ajuntament té un patrimoni immobiliari del que pot fer ús i pot d'esta forma ajudar a les associacions i això ens pareix molt positiu. Recordar en aquest punt que també tenim altres immobles que estan de moment també desocupats i que podrien també fer la mateixa funció, com són els del carrer Roig de Corella, que era on estaven els antics serveis socials, i en fi, estem a favor d'aquestes mesures. Donem per aprovat per unanimitat aquest punt.